El propietari no vol pagar els desperfectes del pis. Què faig? Sí, els llogaters no només ens estem deixant el sou en tenir un lloc on viure, a sobre ens trobem contínuament amb la situació que se'ns espatlla la caldera, surt una humitat o es trenca la maneta d'una porta i a sobre el propietari no vol fer-se càrrec de la reparació. Però, què diu la llei al respecte? L'article 21 de la LAU assenyala que l'arrendador està obligat a realitzar totes les reparacions que siguin necessàries per conservar l'habitatge en condicions d'habitabilitat. Un pis ple d'humitats no és habitable i un pis sense aigua calenta, doncs tampoc. En aquests casos, és clar que qui s'ha de fer càrrec d'aquestes reparacions és el propietari. A alguns arrendadors això els costa d'entendre i pot ser que intentin colar-te-la. Normalment, l'escletxa legal que troben per fer-nos pagar a nosaltres les reparacions és que són conseqüència de l'ús diari. Sovint això té trampa. I si sospites que és el teu cas, fins i tot tens dret a demanar la visita d'un perit per comprovar-ho. I si aquest és el teu problema, no et desesperis, vine al sindicat i t'ajudem a aconseguir que arreglin el que han d'arreglar. Què passa quan el rendista senzillament deixa passar el temps per evitar arreglar-ho? Si la situació s'eternitza, això pot ser considerat assetjament immobiliari. I l'assetjament immobiliari no és cap broma, sinó una infracció molt greu de llei amb què el teu rendista s'exposa a multes de fins a $500.000. I no és legal pactar en un contracte que totes les reparacions van a càrrec del llogater. Encara que el teu contracte digui que ho has de pagar tot tu, el que importa és el que diu la llei, perquè és d'un rang jurídic superior al del teu contracte. T'ho tornarem a dir. Si el teu rendista es nega a arreglar el que li toca, vine al sindicat i juntes ho aconseguirem.